La setmana passada ens vam quedar sense anar als mercats, però avui sí tenim a la Sheila Toledo, analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà. Bona tarda, Sheila. Ja veus que el futbol s'ho menja tot. Bona tarda, Carles. Què hi farem? Hi ha prioritats en aquesta vida. Sí, i més jo, un conductor d'aquí, dels esports aquí a Ser Andorra, però aquest divendres si farem un repàs als mercats financers. Quines dades i notícies han marcat els moviments dels mercats aquesta setmana? Doncs en el front macro es confirmava la dada preliminar de la inflació al maig de l'eurozona, amb un repunt de dues dècimes fins al 2,6 i el 2,9 per a la subjacent. En tots dos casos, dues dècimes per sobre de la lectura d'abril, essent l'increment dels preus de serveis el principal causant, cosa que estaria donant suport a una pausa en el procés de relaxació monetària iniciat pel Banc Central Europeu, com vam veure la setmana passada, i essent les reunions del setembre i del desembre claus per a les properes baixades de tipus d'interès. També vam veure com milloraven les expectatives econòmiques a nivell global, a excepció de la Xina. Pel que fa a la zona euro, aquestes milloraven de forma important fins a superar la neutralitat, finalitzant en 51,3 punts. No obstant, Alemanya continua sent la regió que presenta pitjors expectatives. També ens arribava una notícia rellevant des del Regne Unit, on s'aconseguia assolir l'objectiu d'inflació del 2% per primera vegada en 3 anys, recolzat principalment per la moderació en els costos energètics, que reduïen un 5%. Tot i les bones notícies, l'efecte de l'energia, sabem com sabem, és transitori, i amb una subjacent que continua sent elevada, situant-se encara a nivells de 3,5, doncs d'acord amb aquest escenari, el mercat només es comptaria una baixada de tipus en la reunió del novembre o desembre. I ja, creuant l'Atlàntic, la producció industrial va mostrar una gran fortalesa, amb un augment del 0,9 enfront del 0,3 anterior, mentre que les vendes al detall van créixer només un 0,1 per sota del 0,3 esperat, cosa que reflecteix aquest refredament de l'economia que venim parlant a causa de les altes taxes d'interès. Veurem si és suficient per pressionar la Fed per a començar a reduir els tipus d'interès en les properes reunions. Parles dels bancs centrals, Sheila, i mira, ahir a la nit va entrar l'estiu, oficialment. No sé si ens podries avançar què podem esperar precisament per a aquest estiu. Uf, que difícil. Doncs no, Carles. La veritat és que la disparitat entre els diferents bancs centrals cada vegada és més palpable. Si bé alguns bancs, com el Banc Central Europeu o el de Suïssa, el rebaixaven els tipus d'interès, ahir és el cas de Suïssa, que ho feia ja per segona vegada, altres, com el Regne Unit, els mantenien inalterats, malgrat aquest darrer cas s'arribés al 2% d'inflació, com hem vist. Tenim Noruega, on fins al 2025 no es preveuen canvis. Els Estats Units són molt dependents de les dades a l'hora d'inclinar la balança cap a un costat o l'altre, o fins i tot Austràlia, on es parlava de pujar-los, malgrat actualment es mantinguin en màxims de 12 anys. Així que es fa molt difícil poder ara per ara fer cap predicció fiable. Haurem d'estar atents a aquestes dades que comentes. I ara et preguntaré què han fet els inversors, com s'han comportat als mercats. Doncs ha estat una setmana positiva en general, amb els índexs europeus recuperant per sobre de l'1,5, i on destacaríem Itàlia i França amb un 2%, en el cas del CAC 40 francès, gràcies a l'entrada dels inversors després de les fortes caigudes vistes la setmana passada, amb les eleccions com a principal causant de la fugida de capital. Als Estats Units, a hores d'ara, també empeorarien les compres, però lleugerament inferiors als seus homòlegs europeus. En quant a sectors, a Europa els cíclics guanyarien la partida en aquesta setmana, com bancs i oci, per sobre del 2%, mentre que als Estats Units l'imparable sector de les tecnològiques continua amb el seu particular rally, acumulant ja en l'any prop d'un 30%. Per la contra, el sector immobiliari descendiria entorn d'un 0,5% perjudicat per l'enrediment d'aquesta detallada de tipus per part de la Fed. En to emergent, aquesta setmana cedeix el Shenzhen de la Xina, un 1,3, degut a la guerra comercial d'Aranzels, empresa contra aquest gran gegant asiàtic. I, per últim, pocs moviments per a les corbes d'ambdós costats de l'Atlàntic, mentre que el petroli recuperava més d'un 3% amb la caiguda de les reserves als Estats Units. Ja per acabar, què ens pots avançar per als pròxims 7 dies? Es publicaran revisions de creixement corresponents al primer trimestre a Espanya, al Regne Unit i als Estats Units. També coneixerem dades d'inflació preliminars del mes de juny a França i Espanya,
I mentre que els Estats Units es donaran a conèixer les expectatives del juny de la inflació, la confiança de la Universitat de Michigan i el PCE del maig. I no menys important seran les dades del mercat immobiliari americà, les quals havien mostrat una forta desacceleració en les darreres sessions. Ja només quedarà un últim ser empresaris i comptem amb tu, Sheila, per aquesta última actualització de la situació dels mercats. I tant que sí, Carles. Ens veiem la setmana pròxima. La nostra analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà, Sheila Toledo, i fins divendres vinent. Fins divendres, Carles. Adéu-siau.